Avui determinarem quant ferro contenen realment les mostres de pirita estudiades durant el projecte. Després d'analitzar-ne les propietats físiques, va arribar el moment d'estudiar-ne la composició química. La pirita està formada principalment per ferro i sofre. Per aquest motiu, el contingut total de ferro pot aportar informació important sobre l'estat de conservació del mineral. Per determinar-lo, es va utilitzar una valoració redox. En aquest tipus d'assajos es produeix una transferència d'electrons entre diferents espècies químiques. El ferro present a la mostra reacciona amb una dissolució oxidant de permanganat potàssic. A mesura que avança la reacció, el ferro ferrós es transforma en ferro fèrric i el punt final de la valoració apareix quan la dissolució adquireix una lleugera coloració rosada que es manté estable. El procediment es va realitzar seguint els principis de la norma ISO 2597-1 per a la determinació de ferro mitjançant valoració redox, adaptada a un laboratori educatiu. L'objectiu era comparar el contingut de ferro de les mostres de Valdeperillo i Navajún per avaluar possibles diferències relacionades amb l'alteració de la pirita. Primer vaig pesar acuradament les mostres triturades de pirita. Després les vaig sotmetre a un procés de digestió química per dissoldre el ferro contingut en el mineral. Un cop obtinguda la dissolució, vaig realitzar la valoració utilitzant una dissolució de permanganat potàssic de concentració coneguda. Durant la valoració, el permanganat oxida el ferro present a la mostra. La quantitat de reactiu consumida permet calcular el contingut total de ferro. Tanmateix, durant l'assaig va aparèixer una limitació important. Part dels fragments de mida més gran no es van arribar a dissoldre completament. I si una fracció del mineral no es dissol, part del ferro que conté no pot participar en la reacció química. Això pot provocar una subestimació del contingut real de ferro. Els resultats van mostrar que les mostres de Navajún presentaven continguts de ferro lleugerament superiors als observats a les mostres de Valdeperillo. Per contra, les mostres de Valdeperillo van mostrar valors una mica inferiors. Aquesta diferència podria indicar una alteració mineralògica més gran. L'oxidació de la pirita pot afavorir la formació de compostos secundaris rics en ferro i modificar progressivament la composició original del mineral. Tanmateix, els resultats s'han d'interpretar tenint en compte les limitacions experimentals observades durant l'assaig. Com qualsevol procediment analític, aquest assaig també presenta possibles fonts d'error. La dissolució incompleta d'algunes partícules pot reduir la quantitat de ferro analitzada. A més, la identificació exacta del punt final de la valoració requereix una observació acurada. Petites desviacions durant el procés poden influir en el resultat final. Tot i això, les mostres de Valdeperillo van mostrar indicis compatibles amb una alteració química superior a la de les mostres de Navajún. I a poc, totes les anàlisis realitzades començaven a assenyalar una mateixa tendència. La pirita de l'antiga explotació minera semblava trobar-se en un estat d'alteració més avançat.